Bon dia. Avui, curtet, drets d'imatge. Tinc un altre vídeo que recomano haver vist abans sobre la privacitat i les dades personals, sobretot en entorns digitals, que és el que ens ocupa. Perquè la nostra imatge doncs, és un tipus de dada d'aquestes. Llavors, el tema és que quan us matriculeu en una escola o us apunteu a alguna entitat, és molt, molt probable que us facin omplir un paperet així, o similar. Jo, amb el DNI tal, autoritzo a tal, durant aquest període de temps, segons la llei tal, que faci servir la imatge per no sé què, no sé quantos. I si vosaltres porteu una escola o una entitat o el que sigui, i per qualsevol cosa heu de fotografiar els vostres socis, els vostres alumnes o el que sigui, no, bueno, o en general, si voleu fotografiar una altra persona, no teniu dret a fer-ho sense el seu consentiment. Vale? És a dir, des de l'altre costat també, jo tinc dret a negar que altres persones em fotografiïn, em filmin i editin o difonguin aquestes imatges. Vale? És també una altra cosa que si algú ho compleix i ets un peix gros i algú et fa fotos i les publica i es treu una pasta, és molt probable que guanyis. Si ets un mindundi i et fan una foto, molta sort aconseguint que algú et faci cas. Vale? Però jo us explico una miqueta el que és el dret aquest i el que hauria de ser. O sigui, tenim dret a que no ens fotografiïn i si ens deixem fotografiar ho hem d'expressar amb anticipació i per escrit. O això almenys és el que diu la llei. Llavors, per això es fan omplir aquests formularis. I l'altra coseta que no us diuen, però que és bo saber-ho. Aquests drets es poden revocar en qualsevol moment. Si has donat permís per fer la foto perquè et van donar el paper i no tenies temps de llegir-lo i el vas signar, que és el més normal, si veu signar un paper sense llegir-lo i us han agafat la vostra foto i us han posat a la web de l'escola o el que sigui i vosaltres no voleu estar a la web de l'escola, ho aviseu i us han de treure. Vale? Així de ràpid. Vale? Revocar els drets d'imatge vol dir això. Que jo no vull estar aquí. Ho vas firmar. Doncs no vull haver-ho firmat. Doncs ja està, us han de treure. Vale? No hauria d'haver-hi debat. Fins aquí la llei. L'altre també, compteu que són persones, vale? I que és diferent també el que diu la llei que el que es fa en el món real. La majoria d'escoles estan els professors suant la gota grossa quan hi ha un esdeveniment i volen fer la foto i han d'assegurar-se aviam qui ha signat i qui no, i després estan els alumnes fent-se selfies i fotos terribles i publicar-les a tot arreu sense demanar el consentiment de ningú. O sigui, que és una feinada molt grossa que ens imposem a vegades els que volem fer bé, però que està totalment desalineada en com està funcionant el món, sobretot les generacions més joves. Vale? Pues tinguem en compte. I ja que estem a l'incís, en els centres educatius en concret, les xarxes socials i la web és el portal coordinador informàtic que té prou feina com per fer això. Això és un community management i creació de continguts és una feina. Hi ha gent que s'hi dedica i és una feina a part que s'hauria de cobrar a part i que el coordinador TIC no l'està cobrant. O està cobrant així. O sigui, no el feu parar gaire boig. Vale? Jo no ho dic per mi, em tenen així, com en bandeja, però em consta que és una aliada. Llavors, a part de... O sigui, si fan una foto de grup i estàs en el grup i no vols sortir a la foto, vale? O te'n vas. És el més fàcil, és el més fàcil. Tant si has firmat com si no has signat. Vale? Si has signat però aquell dia és que avui no tinc el cabell perfecte, doncs te'n vas i ja està. Vale? O avises, perdona, aquesta foto no la publiquis. I ja està. Com a persones és la manera més fàcil d'entendre-us. Però si voleu anar per lo legal, que podeu. Vale? La vostra imatge és vostra i ningú té dret a reproduir-la, a captar-la, ni en foto, ni en vídeo, ni a difondre-la, ni a editar-la.
Fins aviat.